El nostre grup de recerca utilitza les tècniques d'imatge cardíaca per entendre per què es produeixen les malalties del cor. I amb això utilitzem diferents tècniques com l'ecografia, la ressonància, per estudiar quins són els canvis que hi ha en el cor que expliquen el desenvolupament de determinades malalties. També, amb aquestes tècniques d'imatge, podem veure l'efecte de determinats tractaments i intentar trobar aquells pacients o aquells predictors d'èxit d'aquestes teràpies. El nostre objectiu és, a través d'aquest coneixement, millorar el tractament dels pacients amb malalties del cor. Per exemple, estudiem les aurícules dels cors dels pacients que presenten fibril·lació auricular, que és un tipus d'arrítmia, o pacients que sabem que des del punt de vista epidemiològic tenen un risc de tenir aquesta arrítmia. Mirem la mecànica de la contracció i de la funció auricular per intentar entendre què predisposa a tenir aquesta arrítmia i si els podem identificar precoçment. Prèviament, també hem estudiat quin és l'impacte d'alguns tractaments, com l'ablació, en la funció de l'aurícula. Amb tot això pretenem entendre millor quin és el substracte que hi ha a sota d'una arrítmia auricular, en aquest cas, i intentar identificar aquells pacients que poden desenvolupar l'arrítmia per intentar tractar-los precoçment amb algun tractament o inclús seleccionar millor aquells en els que pot anar millor una intervenció una mica més agressiva.